Hola, bon dia. Avui aprenguem a utilitzar una pàgina web que ens ajudarà a aprendre els verbs irregulars. És aquesta adreça, studylangs.com, listaverbos.html. Doncs fem clic aquí, llista de verbs, i aquí tenim la pàgina, que té poca publicitat, però no importa. La primera cosa que veurem són diverses columnes. Tenim la columna de l'infinitivo, aquí, de l'infinitivo dels verbs, el pasado simple dels verbs, aquí en la segona columna, la tercera columna pasado participio, i en la quarta la traducció. Un exemple, el verb be, l'infinitivo és be, ser o estar, pasado simple, was, were, vaig estar o vaig ésser, y el participio pasado, que es been, que no hi és perquè hem d'adivinar. I la traducció és la quarta columna, traducció, ser, estar, en castellà. En primer lloc, veuré que estan classificats en ordre alfabètic, de A a D, per exemple, en aquesta pàgina, EH, QR, S, T, A, W, o tots al mateix temps. Podem triar. Si mirem aquí amunt, podem triar el nivell de dificultat. Ara mateix estem en el nivell 1. Passem un moment i intentem resoldre un d'estos aquí. Per exemple, el verb awake, awoken. Doncs posem la forma correcta o incorrecta. ¿Es correcto? Evidentemente no. Y en la forma correcta, pulsem en la interrogació. I tenim awoke, awake, awoke, awoken, despertar-se. Ara intentarem fer-ho aquí amunt amb la traducció. Arise, arose, arisen. Falta o manca la traducció, que seria despertar-se. Doncs, sí, surgir, levantar-se. No és despertar-se, és levantar-se. Si posem un altre nivell de dificultat, doncs, per exemple, el 3, veurem que hi ha més espais ocultes i hem de resoldre les paraules que manquen. També podem, aquí amunt, mostrar la tercera persona. Aquí ho tenim en una nova columna, ja són 5 columnes, tercera persona. Aquí, però hem de posar més per poder veure. Sí, aquí tenim, per exemple, arise, que era levantar-se o surgir. La tercera persona, arises. I si a més posar l'exemple, doncs aquí fem clic i tenim una nova columna, per exemple, bearing, becoming, beginning, beholding. Però normalment, quan estic aprenent els verbs no fa falta fer això. Interessant. Recomano que comencem amb el nivell de dificultat 1 i vam aprenent els verbs. Intentem fer-ho, diguem-ne, una mica cada dia. També hem de distingir entre els verbs importants i no tan importants. Per exemple, el verb begin, began, begun, escrivim, si està bé, sí, sí. Així que begin, began, begun, empezar. És un verb important, evidentment, començar, empezar. Però el verb, per exemple, bear, aquí, bore. I born, soportar, dar a la luz, no és tan important. Menys en la frase I was born. Així que hem de triar els verbs que ens interessa aprendre.
I així és una bona forma d'aprendre. Això és tot.